se'n va volant, volant, sempre volant va. Ets l'esperança de tots nosaltres, confiem en tu. Estic preparat, aquest gran repte guanyaré. Sé que si perdo, vosaltres també perdeu. Valor i força, concentració, tres coses tinc a la ment. T'has d'enfrontar endavant, mira'm als ulls, no et tinc cap por, estic segur. Pots lluitar, doncs aquí em tens. Ha pogut finalment alliberar la seva ràbia en Son Gohan? Què et penses? Doncs què et penses? Doncs què et penses? Aquí em tens.